La Paeria de Balaguer ha modificat aquest any la manera com s'accedirà a la zona dels concerts durant la festa major, després que s'esperi una gran afluència de públic per les actuacions previstes a la Carpa Jove, en especial divendres, quan actuaran The Diets. Segons ha explicat la paera en cap Lorena González aquest dilluns en roda de premsa, a causa d'això s'ha habilitat una nova zona d'aparcament al costat de l'actual. També s'han modificat les entrades i sortides dels vehicles. Per facilitar la mobilitat i l'ordre, aquests podran entrar per on ho fan habitualment, pel carrer Urgell, i sortiran per un pas que s'ha habilitat paral·lel al canal, també cap al mateix carrer. Bé, doncs per la festa major comptarem amb una nova zona d'aparcament que la trobarem indicada just després de l'hospital, que hi haurà l'accés per aquí i tindrem la sortida per un camí paral·lel al canal, per tal de facilitar la circulació dels vehicles. També trobarem un espai habilitat per persones amb cadira de rodes o qualsevol tipus de reducció de la mobilitat al lateral del pavelló. Pel que fa a la Carpa Jove, aquesta estarà semioberta per tal que els concerts que hi tindran lloc puguin ser seguits pel màxim de gent possible amb un aforament limitat a 6.000 persones. Com bé sabeu, tenim una carpa que en principi al primer pla d'autoprotecció estava limitada a 2.500 i escaig persones, però sí que vam analitzar des de l'equip de govern i ens ho van fer saber l'equip tècnic que podria ser que vingués molta més gent i que poguessin tenir problemes. Per tant, vam decidir obrir la carpa, algun dels laterals de la carpa o la part del fons, per a que des de ben lluny, amb un espai limitat, poguessin veure tothom l'escenari. En relació als accessos i per facilitar la mobilitat a la gent gran, s'habilitarà un espai perquè puguin baixar del vehicle i accedir directament al pavelló. D'altra banda, la gent que accedeixi a peu ho podrà fer pels llocs habituals, és a dir, pel carrer Urgell i també pel pas habilitat a la via del tren.